El Nadal a Dinamarca és gairebé una disciplina. Aquí no s'ho prenen a la lleugera. Comença tot amb el hygge, concepte danès que barreja confort, calidesa i una bona tassa de gløgg. És un vi calent amb espècies. Però el Nadal danès no s'entén sense el julefrokost, uns dinars nadalencs on es menja de arenques marinades, carn de porc rostida i unes postres conegudes com ris a la mar, un arròs amb llet que amaga una ametlla sencera. Qui la troba guanya un premi. De què és el premi? Normalment és una cosa petita, una figureta, però i l'orgull d'haver-la trobat? Has sentit a parlar dels nisse? Són uns fullets entremaliats que formen part de la decoració i la tradició. Si no els tractes bé, poden fer-te algunes bromes no gaire simpàtiques. I el dia 24 fan un sopar especial. El moment més divertit és quan ballen al voltant de l'arbre cantant nadales. Ja et pots imaginar l'escena quan porten més d'una tassa de glögg i algun que altre gotet de licor. El Nadal a Dinamarca és un moment per celebrar en companyia i mantenir les tradicions vives. El que fa aquí a casa, barrejar en tradició. Una mica de hygge i a fer cagar el dia.